Les tasques per connectar els termes de Bigues i Riells del Fai a través d'un itinerari per vianants ja han començat. L'inici del mes de juliol va marcar el començament de les actuacions. Primer amb el marcatge d'una senyalització especial a la calçada. Ara continuen amb el desbrossat de la vegetació propera a la via, per on haurà de passar el camí. Aquesta inversió és molt potent, de fet té una durada pràcticament d'un any i mig l'obra i per nosaltres és una infraestructura vital per fer la connexió entre els dos nuclis. L'itinerari resseguirà la carretera BP-1432, des de la mateixa entrada de Bigues fins a la rotonda de Riells del Fai, que també va ser reformada l'any passat. L'obra, que tindrà una durada de 18 mesos, comportarà canvis a la circulació dels vehicles. Un cop comencin els treballs a la via, es regularà el pas dels cotxes a través d'un semàfor. Això serà durant el dia, mentre que a la nit la circulació quedarà oberta. Bueno, esperem que no hi hagin gaires afectacions, entenem que durant les obres sempre hi ha aquesta molèstia, però el que sí que ens han garantitzat és que cada nit deixaran tot obert perquè en un moment donat hi hagi semàfors perquè puguin haver-hi el trànsit d'una banda i l'altra. La Diputació de Barcelona és la responsable d'aquest projecte i, per tant, qui n'assumeix el cost. El pressupost total s'eleva fins a 1.800.000 euros i serà executat per l'empresa Obres i Paviments Brossa.